Com uns estudis necessaris tant per un municipi costaner i amb una oferta nàutica com Torredembarra, com per uns estudiants que busquen una segona oportunitat educativa enfocada en la inserció laboral. Així s'han definit des de l'Ajuntament de Torredembarra i des del centre educatiu els nous estudis d'auxiliar de manteniment d'embarcacions esportives i d'esbarjo que a partir del curs vinent impartirà per primera vegada a Catalunya l'Institut Ramon de la Torre. D'aquesta manera, una quinzena de joves d'entre 16 i 21 anys que no hagin acabat l'educació secundària podran començar aquest nou pla de formació i inserció, el tercer que oferirà el centre i que des del Consistori Torrenc també esperen que ajudi a la dinamització de les instal·lacions portuàries del municipi. Una feina que s'està fent una mica sense formació. Les empreses tenen carència de professionals que tinguin una formació bàsica que els serveixi per desenvolupar aquestes feines, aquestes tasques, i s'acaben convertint en aprenents que fan rutines i que no acaben de tenir una especialització. Es tracta, doncs, d'obrir un nou camí professional a aquests joves que podran d'aquesta manera tornar a entrar a una roda educativa que els podria portar fins a la universitat. Nosaltres hem tingut també alumnes d'aquest tipus que continuen amb estudis de grau mitjà, fins i tot grau superior, i alguns alumnes han acabat la universitat. O sigui que s'ha de creure en els alumnes, no? I hem de donar també oportunitats, i això és una molt bona oportunitat per encarrilar a tots aquests alumnes tinguin una professió. Les preinscripcions comencen aquest proper dilluns i s'espera que els alumnes puguin fer ja pràctiques l'any vinent en empreses situades al port del municipi.